Vale, ens anem apropant i ens anem posant ja en grups de tres. Ens apropem, que estiguem més o menys a prop. Sí. Ens posem per tot l'espai, però si pot ser en rotllana, que ens anem veient també, doncs millor. Grups de tres, rotllana. Molt bé, doncs començarem fent que el cos del meu company, en aquest cas, estigui disponible. Sí? Així que ell es posa còmode. Farem massatge a dos. És a dir, un es posa al mig i dos farem massatge. Ens posarem de costat. La persona que està al mig ens ofereix el seu cos, simplement posant-se. Deixa els braços relaxats al costat del cos. No cal fer res més que estar. Nosaltres freguem. Freguem les mans per donar calor. I ens apropem i una les posem aquí, veu? I les altres aquí baix. Sí? El sacre. Sacro. Sacrocoxis. I davant, malic. I les altres, això, plexe solar. Les persones que esteu al mig, tanqueu els ulls, respireu. Intenteu que els genolls no estiguin tensos. Si teniu els peus enganxats, separeu-los una mica, que càpiga un altre peu al mig dels vostres peus. Això és. Molt bé, i comencem a fregar. Comencem a fregar per donar calor a aquest cos, sí? Freguem, freguem per donar calor. Intentem recórrer totes les parts. Omoplats, la clavícula. I tenim diverses possibilitats. Podem fregar, podem amassar, com si fos una massa de pa, sí? Intentem no deixar-nos cap racó, com per despertar i recordar. Recordem, sí? Recordem que aquella part del cos existeix. Recordem. La despertem, li donem calor. Intentem que sigui, si més no, agradable, no? Exacte, podem donar petits cops. I despertem, despertem el cos. Despertem el cos del nostre company, de la nostra companya. Despertem el cos fregant, colpejant, acaronant, pessigant, amassant, donant calor. Despertem el cos de l'altre i qui rep el massatge només s'ha de preocupar de rebre'l. I a més, si li treu la gràcia, el pot fins i tot gaudir. Aprofiteu cervicals, cap, orelles, nas. Tot per despertar el cos de l'altre. Anem acabant. I anem a fer una dutxa des del cap fins als peus. I baixo, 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 baixo. Un col sec i suau, entre els omòplats. Sec i suau. Molt bé. L'altre, canvi.